Hòsties! M'has espantat, tio! Tu també, Què fas aquí? amagant-me. Jo també. De què? No em creuràs. Fa menys o menys una hora que m'estan perseguint uns conos. Crec que m'estic tornant boig, tio. Bé, deixa-ho estar. Deuen ser al·lucinacions meves. No! No pot ser! No, collons! No, no, no! Nois, sembla que l'he trobat. Què?